Buenas tardes, soy Joan Villanueva, director de Moncada al Día, y en el día de hoy continuamos con la ronda de entrevistas, esta vez no a portavoces del ayuntamiento, sino al presidente de la Asociación de Comerciantes de Moncada, Rafa Albert Molins, el cual nos explicará cómo está la situación de los comercios locales en cuanto a la crisis del coronavirus. Bona vesprada, Rafa, com va? Hola, bona vesprada, Joan. El primer de tot, vull saber com ha afectat la crisi del coronavirus al comerç local en qüestió. La veritat és que la crisi esta sí que ha sigut una massa molt gran per al comerç. Clar, tenint en compte que pilla en una època complicada, era una època que es començava la primavera, ahir se junten pues, moltes festivitats, Dia del Pare, Dia de la Mare de Pronte també, comunions, la Pasqua, hi ha moltes les falles, doncs, per exemple per l'hostaleria, i es comença la campanya que és primavera, per al tema de roba i calçat també. Entonces, ha pillat en una època que el comerç ha fet una forta inversió a nivell d'estoc i que no va eixir, no va eixir en temps, perquè pront de l'estiu i canvia molt. Entonces, és complicat ara. També el no saber això quan va acabar, ni de quina manera, si ja ens diuen que va ser gradual, però és la incertidumbre que se diu que tenim tots. Les ajudes del govern nacional es pot eixir endavant? És que en principi jo te diria, sí que pot haver bona voluntat per ahir, però en principi ajudes no arriba a res. Sí que se parla d'ajudes, estem en un paro d'activitat pràcticament total, parla de 1.500 euros per autònom, en un paro total, i en 750 euros qui ha tingut una disminució d'ingressos del 75%. Tenint en compte que això es comença més o menys a meitat de mes, també igual és complicat veure aquests números. Però és que aquests diners sí que està pensat de cara a un sou, un jornal. Però si se plantegen que una empresa, una tenda mitjana de roba pot haver fet una inversió de 40.000 euros en roba, o una sabateria paregut, vull dir, no són només un plantejament d'un jornal, estem parlant de que a més d'això, que moltes vegades s'ha pagat o s'ha plaçat el pago i hi ha una pòlissa de crèdit que n'hi ha que anar abonant, està el tema del lloguer del local, el tema del llum, de l'aigua, del telèfon, de tot el manteniment del local, que normalment no n'hi ha problema, se va pagant habitualment doncs, en els diners que entren en caixa. Els diners que entren en caixa, la gent, clar, en general molts veuen, mira, els diners que entren en caixa són per pagar. I després, al final de mes, te queda algo de jornal, que moltes vegades poden ser 1.000 o 1.000 i algo. Però, clar, aquests diners de caixa són molt necessaris per a pagar tots els gastos, totes les despeses que hi ha, i ara, pues, està a zero. I aquesta ajuda quan arriba, perquè no sabem encara quan arribarà, jo no tinc coneixement de que no hi hagi arribat a ningú. Estem parlant d'això, de 750 o 1.500. Davant aquesta crisi, esteu en contacte en l'Ajuntament de Montcada? Sí, te puc dir que l'associació sí que dona el primer pas d'enviar una carta a l'Ajuntament de Montcada, enviar una carta a l'alcaldessa, enviar una carta al regidor de Comerç i enviar una carta als partits polítics, la mateixa carta a tots, per a explicar-los la situació més o menys que t'he explicat. Demanarem una ajuda directa i urgent. Lamentablement sí que havíem volgut que per part de l'Ajuntament haver hagut una contestació. Ni tan siquiera han tingut una contestació. Sí que després hem tingut algunes paraules per telèfon, el consell de comerç, però algo més havíem volgut. Teniu una reunió programada en l'Ajuntament? Estiguem parlant en Aemon, l'associació de comerciants i Aemon duem una molt bona relació,
ells també tenen una problemàtica, és diferent, però sí que tenen un paró també, és una problemàtica també molt, en part a nivell local, i sí que plantejarem una reunió a l'Ajuntament, també demanant via urgent una reunió, i en principi no la tenim, vull dir, s'està parlant de que igual ens convoquen a final de mes, però en concret no sabem quan ens van a convocar. El partit polític Compromís Montcada es va ficar en contacte amb l'associació per a llançar una campanya i fomentar el comerç local. En què consisteix exactament aquesta campanya? Sí, nosaltres, després de la carta que enviarem als partits polítics, a l'alcaldessa i al regidor de Comerç, després d'això, el Partit Compromís se fica en contacte amb nosaltres per a indicar-nos una iniciativa de apoyar el comerç local. La iniciativa consistia realment es diuen apadrinar un comerç. Ens explicaren la campanya i com era una campanya d'apoyar el comerç local, nosaltres direm que avant. En què consistís? Pues, fundamentalment és en que estem tots en casa pensant en a veure quin dia podem anar a fer-se una cerveseta, unes braves, anar a sopar, comprar-me algo de roba, unes sabates, fer uns arreglos en casa, comprant pintura, tal i qual. Doncs com ara no se pot, però ahí està el comerç també parat, està la gent en casa o això. Entonces, ¿en qué consistís? Pues consistís a través de la web de l'Associació de Comerciants, estem preparant-ho, que cada client que vulgui o cada ciutadà que vulgui pues, diu, mira, jo done 20 o 30 euros o 40 o 10 o 5 o el que vulgui per a este comerç, el dia que obri ja aniré a comprar, però estic apoyant a este comerç. És una aposta al futur. I parlant de futur, com veu el futur del comerç de Montcada una vegada acabi el confinament? El futur del comerç de Montcada el veiem complicat, sobretot per la incertidumbre que sí que t'he dit abans, perquè no sabem això que va durar. N'hi ha molta gent que està passant molt mal. Realment a mi m'ha quedat gent en una situació molt complicada, comentat això, és que no estem parlant de 1.000 o 1.500 euros o 800 euros que tu pugues dur a casa de jornal, no estem parlant i que no arriba avui dia a casa. Estem parlant de que fortes inversions, n'hi ha gent que s'ha ficat en una reforma, que té que pagar, a més tot l'estoc que també té que pagar, i els gastos comuns, els gastos de lloguer i de més. De fet, per això sí que demanàvem una ajuda ràpida a l'Ajuntament. I el futur. Això ja és un tema ja més personal de cada comerç, com el tinga. Però suposem que una part important del comerç de l'hostaleria desapareix. Ja havia desaparegut una part en el poble, ja se veuen carrers principals en prou buits, però més desapareixerà. Com a associació de comerciants, quins objectius vos plantegeu? L'associació de comerciants ja fa un temps que tenim uns objectius molt clars, uns objectius que els ajuntaments són coneixedors, que per exemple és solucionar el tema de l'aparcament. El tema de l'aparcament per al comerç és fundamental. Per què és fundamental? Pues perquè el comerç de Montcada, el comerç serveis, hostaleria, dit així perquè hi ha prou varietat, se nutreix de gent del centre del poble, però també se nutreix de gent del voltant del poble, igual que de Masies, Barres d'Olors i de pobles del voltant. També estem parlant de Vinalesa, Benifaràs, Carpessa, Borbotó, gent que baixa de Bétera, gent que ve de Meliana, Godella, d'alrededor. Quan parles en els comerços, nosaltres en els sopars comentem, sí, jo tinc clients de molts llocs,
Quina és la problemàtica? Que cada vegada a Montcà està més complicat aparcar. Molts dies Montcà aparcar, la gent ha tingut que anar-se'n a aparcar a l'ermita. Molt complicat. Quan tu entres a comprar, si vas en un parell de bolses a comprar o vas a comprar pots de pintura o vas a la tintoreria, a molts llocs no pots anar a la compra tan lluny. Hi ha solucions que nosaltres hem plantejat a l'Ajuntament. Clar, el plantejament de que els carrers són l'ample que són i no caben més cotxes ja s'ha quedat molt desfasat aquest plantejament, perquè hi ha els aparcaments dissuasoris, per exemple, que hi ha als redors dels pobles, hi ha molts pobles que es tenen, per això la gent més jove o que vol passejar pot aparcar a l'entrada del poble en algun aparcament dissuasori i que no hi molesti caminar. Estan els aparcaments regulats en el centre del poble, en les zones més comercials. L'aparcament regulat no significa que és un aparcament de pago, que també sabem que mos han utilitzat, n'hi ha gent que ha utilitzat aquest argument. L'aparcament regulat és un aparcament on va, per exemple, una parella de persones majors, aparquen una hora o 2 hores, trauen un tiquet, però no fa falta pagar, sinó tenen un dret a estar en aquest temps, i van al banc, i van al mercat, i van a la tenda, i després se'n van tranquil·lament a sa casa, que sa casa pot ser en Masies, pot ser en Vinalesa, pot ser en Barris Olors, o pot ser per la zona de l'ermita, però han tingut que carregar coses. Estem parlant de gent major, estem parlant de gent que va a comprar, de gent que va en xiquets, de gent que va a l'ambulatori, de gent que va a molts llocs, de gent que són minusvàlids. Estem parlant de moltes coses. Per què no s'ha abordat això? Realment no ho sabem. Jo te puc dir que Sueca, Alzira, Els, Requena, Xàtiva, Cullera, Catarroja, Ontinyent, Sagunt, Dénia, molts pobles estan fent-ho. I això és un objectiu que tenim. Falta sensibilitat per part de l'Ajuntament. I potser també falta per part d'algunes persones que ho han criticat un poc de desconeixement. Per això tratem d'informar-ho. Més objectius que tenim, l'associació de comerciants realment és una unió del comerç local, no per a guanyar més diners ni per a aquestes coses. Per exemple, en Nadal farem la plaça del Nadal. La plaça del Nadal va ser una cosa novedosa. Va ser un esforç molt gran de l'associació, en l'ajuda també de l'Ajuntament, en subvenció també municipal, però també tenim subvencions de conselleria que se gestionen. El tren de Nadal, la fira, els Reis Mags i demés, pues va ser bonic, veureu. Ahí també ens haurà fet falta més apoyo de l'Ajuntament, una plaça més il·luminada, un servei de més en condicions, però bueno. L'objectiu moltes vegades és dinamitzar el poble, millorar el mobiliari urbà, millorar el tema de la il·luminació, són coses que realment el comerç local sí que vol que se millore i nosaltres apoyem moltes iniciatives per aquesta banda. Bé, doncs ja hem acabat l'entrevista. Moltes gràcies i molta sort de cara al futur. Gràcies a tu y gracias a todos y que nos vayamos a todos. Sí. Y a ustedes de nuevo agradecerles haber estado presentes en esta entrevista, hoy Moncada a 16 de abril de 2020. Buenas tardes y mucho ánimo.